Orts ha mort esta nit. Zaragoza va ser l'impulsor del boom turístic de la ciutat. Ell va ser qui va permetre portar biquini a les platges gràcies a una ordenança del 1952. També va ser el creador del primer pla general urbanístic de la ciutat, el que va fer d'un poble de pescadors una ciutat de grans avingudes i edificació en altura, imatge referent del turisme en els últims 50 anys. Benidorm ha acomiadat este matí el seu exalcalde Pere Zaragoza, mort als 85 anys. L'Ajuntament li ha concedit la medalla d'or de la ciutat i ha decretat dos dies de dol. Amics, veïns i diferents autoritats han participat en el funeral al costat dels familiars, entre ells la consellera de Turisme, Angélica Suc, també de Benidorm. Pedro Zaragoza va impulsar la ciutat com una de les principals destinacions turístiques i va transformar un poble de pescadors en una urbs vertical de grans avingudes. Una persona además muy apreciada por todo Benidorm. Ha sido muy bueno, muy trabajador y muy honrado. Una pérdida pero grandísima, de lo más importante que ha vivido aquí en Benidorm. Molt pel poble, molt. Molt, molt. Molt. I per tots els del poble ha fet. Com a persona era excel·lent, simpàtic, sempre estava de xistes. No hi ha paraules per explicar-ho. Don Pedro Zaragoza és l'home que ha mogut Benidorm, que l'ha posat en òrbita. Ja ho han sentit, Pere Zaragoza era un home estimat i respectat a Benidorm per els que el van conèixer i per als que van sentir parlar de com es va inventar la capital del turisme espanyol. Alcalde durant els anys 50 i 60, home únic i avançat al seu temps. Anit va morir als 85 anys. Carolina Cellers, Benidorm, bona nit. Què significa Pere Zaragoza per a aquesta ciutat? Hola, molt bona nit. Ha sigut una figura irrepetible. De fet, així estan donant-li un tracte molt especial a este exalcalde ja mític de la ciutat de Benidorm. De moment, el saló de plens d'este ajuntament ha sigut transformat en capella ardent i per així ja han passat, els ho podem assegurar, milers de veïns i coneguts per a donar el condol a la família i també, per què no, per a donar l'últim adeu a Pere Zaragoza, la persona que passarà a la història per haver transformat la ciutat de Benidorm. Molts parlen d'ell com a visionari. El cas és que pels anys 50 va fer que la gent que així se dedicava a la mar canviara de sector, un sector novedós i arriscat, el del turisme. Obrir esta ciutat al món i també als espanyols perquè per a d'ell tot el món tenia dret a unes vacances, bé si eren rics o pobres. Així tenien el millor clima, la mar i terreny. I ahir venia la seva segona revolució. Va idear la ciutat dels seus somnis de grans avingudes i edificis alts per a que tot el món poguera tindre vistes a la mar. Vegem, coneixem tot això que els estem contant-nos d'estranyar que parlarem d'ell com a visionari. Així ho veus que els qualificatius més repetits han sigut, sobretot, de pare de la ciutat de Benidorm. Jo diria que ha sigut l'arquitecte del Benidorm modern. Ell creia, tenia aquesta visió de futur, tenia aquesta il·lusió i va marcar unes pautes, va dur per primera vegada l'au a Benidorm. El passar de no ser a ser, això ho va fer Pere Zaragoza i és algo al que crec que tots els que estem treballant ara en Benidorm tenim que estar agraïts. Ell descobreix Benidorm, o millor dit, no descobreix Benidorm, sap el que té que ser Benidorm en el futur, descobrir el que és avui la gran indústria turística espanyola. Unos que nacen, otros morirán, unos que ríen... Morien molt joves. Jo tenia 27 anys, 26 anys, era jovenet. I em van acabar amb l'alcaldia. I què puc fer? I en aquests ingredients, què podem fer? Doncs sol, platja i comprensió i convivència, el turisme. Que el turisme era la ruïna, era la immoralitat, eren les sueques en conill. Allà va ser un impacte gros que ha costat molts disgustos. Marrearen prou llenya. Així està la mar. Doncs mira, si en vez de posar-la a la Xina, posar-la a la Xina, no lleves vista a la mar de darrere. Ha passat uns dies en les oleades platges levantines una família de lapones. Jo no vull lapons. Vull que es parli de Benidorm. I al parlar de Lapònia i Benidorm estic fent publicitat de Benidorm.
que nacen, otros morirán. Allá en Vinguer, el que preus eren assequibles a qualsevol fortuna d'empleat. Jo sóc un home que des de sempre políticament em definís com defensor de la classe mitja. I el turisme és un dels vehicles sobre els que té que caminar la classe mitja per fer-se forta. Platja i comprensió i convivència, el turisme. Apassionat per Benidorm i un visionari, Pere Zaragoza es va convertir en alcalde als 28 anys, el 1951, en un poble de 5.000 habitants, la majoria pescadors, que patien la crisi de la postguerra. Jo diria que ha sigut l'arquitecte del Benidorm modern. Ell creia, tenia aquesta visió de futur, tenia aquesta il·lusió i va marcar unes pautes, va dur per primera vegada l'auge a Benidorm. Va ser l'impulsor del Benidorm modern en aprovar el 1956 el primer Pla General d'Ordenació Urbana amb grans avingudes i edificis alts. I la cosa més important va ser l'artífex de la promoció turística. Va portar el nom de Benidorm per tot Europa. O va portar uns lapons a Benidorm en els 60, després d'haver-los passejat per tota Europa, no? I tota Europa parlava d'uns lapons que anaven a Benidorm. Benidorm i el seu model li ho deuen tot a aquest home que va ser alcalde durant 15 anys i president de la Diputació d'Alacant. Ha supuesto el ejemplo mejor planificado de toda España y casi del mundo turístico para esa especie de socialización y popularización que supone el turismo y el derecho de las personas. Pere Zaragoza, un dels últims visionaris del segle XX, ha mort d'una insuficiència cardíaca als 85 anys. L'Ajuntament de Benidorm ha decretat 2 dies de dol i li ha concedit la medalla d'or de la ciutat.